però interessant crec, perquè als valencians, des del principi, se mos han dit moltes barbaritats, han caigut en el parany moltes voltes, des del principi dels anys 70, finals dels 70, quan el marc d'anàlisi del problema, de la problemàtica lingüística, el reduïen d'una manera interessant, sols a valencià i català, i d'ahir no eixien, no? I a més, sobre aquesta qüestió, solien dir que el valencià era una llengua, perdó, el valencià era un dialecte del català, que això ho dia tots els filòlegs del món, pràcticament, que la romanística internacional també ho dia, i que, a més, que si no era prou en això, quan tu anaves a Barcelona o venia un català a València, doncs s'entenien. I això era prou de motiu perquè el valencià fora dialecte per parlar. Bé, doncs, obrit el marc d'una manera clara a el que és Europa, veurem com les fal·làcies, una per una, cauen. A banda d'altres qüestions que parlaré i comentaré a continuació. Però en principi anem a aquest breu recorregut per les llengües d'Europa. Primerament, abans d'entrar en elles, anem a veure les opinions o punts de vista d'alguns intel·lectuals que ens poden ajudar a entendre millor tot allò que moltes voltes està darrere dels conflictes identitaris. El primer d'aquests pensaments o reflexions, com vulguem, és de l'historiador Manuel Tuñón de Lara, del qual posa una de les frases en el llibre que està pendent d'eixir meu i que m'agradaria que es quedara compte. I l'altra la duta avui així a la conferència, que no és la del llibre, però també és interessant. Manuel Tuñón de Lara, l'any 1981, en un programa de televisió espanyola, que seria Esta Noche, en un conjunt d'historiadors estava, com a més important o més conegut, Manuel Tuñón de Lara, gens sospitós de res que no siga ser un home progressista, un home d'esquerres i un home que inclús estigui exilat durant el franquisme. Bé, doncs Tuñón de Lara diu: hi ha voltes, la traducció és molt clara, hi ha voltes que es falseja totalment la història. Això ho diu dels historiadors, Hi ha voltes que es falseja totalment la història, però no és este l'únic supòs falsari, ja que en unes altres ocasions el que es fa és desenfocar el tema minimitzant o amagant determinats fets per a sobrevalorar-ne uns altres que no tingueren pràcticament importància comparats amb els primers. Una cosa és amagar-ho tot i l'altra cosa és dir veritats a mitges i manipular la realitat. Per tant, això ho diu un gran historiador reconegudíssim i sobre ell tenim que començar a posar les pedres per analitzar el que vull fer este any. També n'hi ha un gran filòsof de la ciència, Imre Lakatos, que ens dona la seva opinió sobre pensament i ciència. Va començar a trencar mitos, des que intencionadament s'han dut a València des d'on tots sabem. Imre Lakatos diu: l'Iglésia Catòlica es comunica als copernicans. El Partit Comunista va perseguir als mendelians en èpoques passades. Però la història del pensament demostra que moltes persones han sigut convençuts creents de nocions absurdes. Realment el que caracteritza a la conducta científica, ho dic perquè el del cientifisme se repeteix una i una altra volta així en València, però està buit de contingut absolutament. El que realment caracteritza a la conducta científica és un cert escepticisme, inclús en relació a les nostres teories més estimades. Hi ha que dubtar de tot, hi ha que posar-ho tot en dubte, en poques paraules. La professió de fer cega en una teoria no és una virtut intel·lectual, sinó un crimen intel·lectual. D'esta manera, un enunciat pot ser pseudocientífic, és a dir, no vàlid, encara que siga eminentment plausible i tot el món crea en ell, i pot no valdre per a res. I, per contra, pot ser científicament valiós encara que siga increïble i ningú crea en ell. Per tant, això de que així, això és el que diem habitualment, això és català i punt. Això de punt no m'ho pot fer a res, perquè això és fer una asseveració, una afirmació, sense arguments de cap tipus. Doncs mireu el que diuen aquests grans pensadors. Això últim que acabo de dir, lo de un enunciat pseudocientífic o científicament valiós, ho vull rectificar
una altra cèlebre frase atribuïda a un dels més influents filòsofs del segle XX, pacifista i lliurepensador, com era Bertrand Russell. Bertrand Russell diu: encara que tots els experts coincidisquen, he dit tots, absolutament, poden perfectament estar equivocats. O sigui, això és un dels números 1 del món, en aquest cas. Acabaré aquesta introducció, per a fer-ho llarg, en una cita dels tres grans pensadors contemporanis, també del segle XX, grandíssim pensador Karl Popper, que diu: lo mateix en els assumptes teòrics com en la pràctica, un no pot tindre mai la seguretat d'estar en possessió de la veritat. Lo important no és tant qui exerceix el poder, sinó el posar a punt els mecanismes necessaris, democràtics, per tal d'evitar l'abús, mireu si això us sona, del poder en nom d'un dogma social o polític, d'una ideologia o dels interessos particulars d'un individu o grup. Per moltes proves que hagi superat una teoria científica, mai es podrà afirmar que hagi sigut verificada de forma definitiva, el que concorda molt bé en la pròpia història de la ciència, ja que inclús la física newtoniana, que pareixia definitiva, ha demostrat no ser immune. Per tant, grandíssimes primeres figures a nivell mundial estan dient que no n'hi ha res absolutament ni rotundament segur, que hem de dubtar de tot. Quan més dubtes, més prop estaràs de la veritat, perquè el dubte te du a la investigació i la investigació a la veritat. I això és la filosofia. Bé, aquestes frases o pensaments que d'alguna manera ens han de fer veure el nostre conflicte lingüístic en una altra dimensió. El que evidentment ens ajudarà a descontextualitzar-lo d'aquest reduït camp en el que ens han posat intencionadament i analitzar-lo en un marc i des d'unes perspectives molt diferents. Passem a fer ja directament el recorregut per aquestes llengües, n'he triat unes quantes, no moltes. Anem a Escandinàvia, al nord d'Europa, i d'Escandinàvia diré en principi que les dues nacions que han sigut dominadores de les demés en alguna època de la història han sigut Suècia i Dinamarca, però dominadores d'una manera que estava el rei, que era danès, per exemple, i tenien baix, la dominació política d'aquest rei, doncs tenien el a Noruega, o tenien... Vull dir que una dominació, d'alguna manera, però que al llarg de la història els països han demostrat una llarga i claríssima tendència democràtica, o sigui que són països que ja m'agradaria a mi en alguns aspectes. Bé, anem a l'eix. Del cas de Noruega. Del cas de Noruega directament diré que és prou curiós i se poden treure ensenyances molt interessants. No és comparable al cas valencià, però poden treure conclusions interessants.